Benvingudes i benvinguts un dia més a Avui una resposta. Fa unes setmanes, un centenar de professionals propers als partits d'esquerra no independentistes van subscriure un manifest dirigit a la Catalunya federal i d'esquerres. En aquest manifest es declaraven contraris a la independència i consideraven imprescindible que es posés en marxa un moviment federalista d'àmbit espanyol que servís per, cito textualment, subratllar que són més les coses que nos unen que les que nos separen. En les darreres eleccions al Parlament, un partit tan important com el Partit Socialista de Catalunya s'hi presentava sota el lema «Federalisme, l'alternativa sensata». Què n'opina de tot això la gent del carrer? Federalisme, independència? Els nostres companys de realització ens passaran una gravació que hem fet durant aquests dies amb la gent d'aquí del carrer. Jo preferiria un estat independent. Perquè si suposo, mira, la cosa, la vida tal com està avui en dia, en parlem de diners. I si suposem que tots els diners que recaptem aquí ho estem repartint entre tots i no sabem on arriben, jo prefereixo un estat independent i que quedi aquí i després a la solidaritat que es devem amb els altres. No sé si m'enteneu, si puc explicar una mica bé. És que els impostos que recaden aquí se'n van cap a fora, s'aprofiten els de fora i els de dintre no el veiem. Suposo que comportaria, suposo, perquè és que tampoc no m'hi han posat un programa que em diguin aquí està el programa, m'entens? I llavors poder triar un programa a l'altre. Què sortirien guanyant? No ho sé. I llavors demanem la independència i llavors després ja en parlarem. Parlarem i poder dir amb un, tu em demanes a mi i ara jo vull que això tiri endavant però que repartim les ganàncies i les pèrdues. Espanya, todo unido, unidos, siempre unidos. No, que yo no me gusta la independencia. Yo, pues, no sé, me siento española. Yo adoro Cataluña y quiero Cataluña, pero también quiero toda España. Y yo sigo, pues, con aquellas de costumbres de antiguas. Me gusta España unida, siempre la unión. Me gusta la familia unida, España unida y todos unidos. Un federal con España. ¿Por qué motivo? Porque, hombre, digo, creo que si te quedas como país independiente, si ya te están, no, primeramente que no te explica el gobierno de la Generalitat el problema, o sea, los pros y los contras que podríamos tener. Y como no te lo explican, entonces tú tienes que deducirlo. Si tenemos frontera otra vez con el resto de Europa, ¿qué pasaría? Tendríamos que pagar aranceles, todas las empresas. Esas empresas se irían a España y no a Cataluña, porque evitan así los aranceles a eso. Y es más económico. Está situado en España que en Cataluña, tendríamos más paro, creo yo, no lo sé. Yo creo mejor Estado federal. Creo que beneficiaría más. Eso no sé, esos son los políticos. Y no lo dicen, con que yo, que me falta información y no me la quieren dar, no te puedo decir. Creo que perderíamos, pero claro, falta información. Yo un Estado independiente. ¿Por qué? Pues sí, porque sí. Porque lo veo más coherente. ¿Cómo estamos? ¿Autonomía, Estado federal, independencia? Independencia. ¿Y cree que saldríamos ganando si Cataluña fue independiente? Eso ya no sé si saldríamos ganando o qué, pero habría que probar. Sabido, un Estado catalán independiente. ¿Por qué? Mira, és que aquesta pregunta l'he contestat avui dues vegades, perquè he fet una enquesta per internet i m'han preguntat el per què. Doncs perquè sóc català, senzillament, perquè no em sento espanyol i que no tinc res a veure amb aquest país, amb el resto de la península d'Espanya, per suposat. Hi ha estudis econòmics que ho avalen sobradament. Me gustaría una Cataluña independent. ¿Por qué motivo? Bueno, creo que estamos arrastrando demasiado ya. La independencia. ¿Cree que saldríamos ganando si Cataluña fuera independiente? Creo que sí. Depèn dels resultats. És que saber com pot funcionar d'una manera o d'una altra, com que no ho sabem, no s'ha fet la prova, doncs és que no ho sé. Per una banda penso que Catalunya és més rica i sí que tot el que se n'escapa, doncs, i que després aquí les passem malament, doncs això no és correcte, no és just tampoc. Per una altra banda, no són resultats després d'una separació el que passaria. Bueno, no és difícil, però no, jo independent. A quin motiu?
perquè ja n'hi ha prou de tanta cosa. Penso que no han abusat bastant. I ja està. Creu que sortirien guanyats que Catalunya fos independent? Sí. Doncs, és encara possible una solució federalista per Catalunya? Un federalisme potser que en el cas de l'estat espanyol hauria de tenir aquesta categoria de federalisme plurinacional? En avui, una resposta d'avui, intentarem aportar una mica de claredat a tot plegat de la mà d'un expert en el tema. Tinc el plaer de presentar-vos a Ferran Requejo i Coll. Gràcies per haver vingut, Ferran, i acceptar la nostra invitació. A vosaltres. Ferran Requejo és doctor en filosofia, llicenciat en filosofia i història i enginyer superior en física nuclear. És col·laborador habitual de La Vanguardia i del diari Ara. Ha publicat diversos llibres relacionats amb el que són les seves línies d'investigació, entre altres, federalisme i democràcies plurinacionals, liberalisme polític i socialdemocràcia, o teoria i filosofia política. Ha dirigit el programa de doctorat en Ciències Polítiques i Socials i el grup de recerca en Teoria Política. És catedràtic de Ciència Política a la Universitat Pompeu Fabra. Ferran, federalisme, potser caldria començar per explicar una mica el significat de la paraula, no? Què és federalisme? I si tots els federalismes són iguals? No, tots els federalismes no són iguals. Ja, el federalisme és una corrent que després s'ha portat a la pràctica, però que és molt llarga, té més de 200 anys d'existència. Va començar als Estats Units. Després, al segle XIX, alguns estats van passar a ser federals, Suïssa, Canadà i altres, i sobretot en el segle XX hi ha hagut un esclat, com si diguéssim, de federacions. Actualment hi ha 23 a tot el món. I entre totes elles, diguem-ne, que agrupen més o menys el 40% de la població mundial. La més gran, diguéssim, és la Índia, 1.200 milions d'habitants, que és un estat federal. En què consisteix? Bé, dit d'una manera molt ràpida, com si diguéssim, seria que és una manera interna d'organitzar un estat en el qual sempre hi ha dos nivells d'administració, un poder central i uns estats membres que també tenen algunes competències. Amb això seria com l'estat de les autonomies, per entendre, o sigui, un doble nivell de govern. Però tenen altres característiques que l'estat de les autonomies no té. Per exemple, l'estructura d'aquest doble nivell de la federació es posa en una Constitució, com a tots els estats. En aquesta Constitució s'entén que es basa en un pacte entre els estats membres que es posen d'acord per constituir un nivell de govern superior, diguéssim, que els governi a tots, com si diguéssim, però mantenint una autonomia dels estats membres. Per reformar aquesta Constitució, normalment s'exigeix que la majoria d'aquests estats membres, el que serien els estats dels Estats Units, per exemple, estats com Minnesota i Califòrnia, Nova York, etc., la majoria d'aquests estats membres estiguin d'acord amb la reforma de la Constitució. O sigui que la reforma de la Constitució no la pot decidir només el poder central, sinó que, a més, hi ha d'estar d'acord una majoria d'aquests estats membres. Això no passa a l'estat de les autonomies. Hi ha també un doble nivell de govern en els tres poders clàssics, o sigui, en els governs, en els parlaments i en els tribunals. És a dir, que hi ha govern central i govern dels estats membres, això com l'estat de les autonomies. També hi ha un parlament central, que és el parlament, per exemple, de Washington, no?, el cas dels Estats Units, i els parlaments dels estats membres, això també com a l'estat de les autonomies. Però també hi ha els tribunals, hi ha tribunals propis dels estats membres i tribunals que són de tota la federació. Això no es dona a l'estat de les autonomies. Hi ha també un federalisme fiscal, hi ha algun model de què els estats membres recullen els seus propis impostos i, per tant, poden diferir els impostos que exigeixen en els seus ciutadans, segons visquis en un estat o en un altre, i després hi ha uns impostos centrals, com si diguéssim. L'estat de les autonomies no té això, no té pròpiament un sistema de federalisme fiscal. Hi ha també una càmera alta, o sigui, el Parlament central, el de la federació, normalment té dos cambres, la càmera baixa representa la població i la càmera alta representa els estats de la federació, o sigui, aquests territoris. I, per tant, normalment aquestes segones càmeres tenen un poder important.
El Senat de les Autonomies amb això no és, el Senat de l'Estat de les Autonomies no és un estat ni molt menys federal, perquè el Senat és una càmera de segona o tercera divisió i a més no representa les autonomies en si, perquè els senadors surten, la majoria d'ells, escollits en les províncies, que és una mera divisió administrativa. Les províncies no tenen parlaments, el que tenen parlaments són les comunitats autònomes, però com a comunitats autònomes escollen molt pocs senadors, la majoria surten les províncies. És a dir, és un model que ha tingut èxit en alguns contextes, però les federacions també han fracassat en altres contextes. Hi ha federacions que van començar i després es van diluir. En canvi, altres han sigut molt estables. Aleshores, sempre s'ha de trobar un model que sigui adequat a la realitat on s'aplica. Aquest concepte de federalisme plurinacional està aplicat en algun país? Bé, és una mica al revés. Hi ha estats plurinacionals que, a més, són federals. Seria el cas, els casos més paradigmàtics, seria el cas de Canadà i el cas de Bèlgica. Els dos són plurinacionals i, a més, són federals. Normalment, en els estats que no són plurinacionals, o sigui que són uninacionals, com seria el cas dels Estats Units o el cas d'Alemanya, o el cas d'Àustria, per exemple, normalment aquests federalismes, tots els estats membres, més o menys tenen les mateixes competències. Ja com si diguéssim, són models homogenis, tant en el tracte, podríem dir, econòmic, com en el tracte d'autogovern polític. I tenen les mateixes, més o menys, també relacions, tots ells, amb la federació. No hi ha grans diferències en com Nova York es relaciona amb el poder federal, o Califòrnia, o Iowa, no? En canvi, en els que són plurinacionals, com els que he mencionat, o sigui, com Canadà o Bèlgica, no hi ha aquesta homogeneïtat, perquè la realitat no ho és. La realitat és heterogènia, sobretot heterogènia des del punt de vista nacional, però també moltes vegades és heterogènia des del punt de vista lingüístic. Per tant, hi ha moltes, diguéssim, diferències que si no es recullen bé en el sistema polític, allò no funciona bé. I per tant, no són homogenis aquestes federacions plurinacionals, sinó que marquen diferenciacions, marquen el que tècnicament se li diu asimetries. A vegades es parla d'això. Federalisme asimètric vol dir això, que no tots els estats membres tenen les mateixes competències, el mateix nivell d'autogovern, i no tenen tampoc la mateixa relació amb la federació, amb el poder central. Hi ha diferències internes. Arribem a Catalunya, hem sentit aquestes persones que alguns apostaven per aquesta via federalista. Seria viable això per Catalunya? Tot depèn del model. O sigui, jo, ja que per professionalitat, diguéssim, m'he de llegir tots els papers de tots els partits polítics i associacions que estan pel federalisme i tal, el que hi ha és una manca de concreció, perquè en aquestes 23 federacions que hi ha al món no n'hi ha dues que siguin iguals. Per tant, depèn de quin federalisme estiguem parlant, podria ser adequat o no, podria ser un desastre. Alguns models, si les apliquéssim, a Catalunya encara estaria pitjor que amb l'estat de les autonomies, que ja és dir. Alguns models federals serien totalment inadequats. Per tant, és una qüestió que les persones i les organitzacions i partits, sobretot els partits que proposen un model federal, han d'explicar molt bé dues coses. Primer, quin model federal defensen, però concretant-ho. Per exemple, quin nivell de competències? Les competències inclouran temes internacionals o no? És a dir, els estats federats, els diferents territoris, podran signar tractats internacionals o no? Si es diu que sí, amb límits o no? Si es diu que amb límits, amb quins límits? La política comparada a altres estats dona molts exemples. Si les minories, per exemple, en la Càmera Alta, en el Senat, tindran dret de vet, és a dir, podran dir, miri, això, com que som una minoria, aquesta llei no ens interessa, per tant, en el nostre territori no s'aplicarà. Això es podrà fer o no? La distribució de competències ben feta, educació, sanitat, hi haurà models propis de cada estat o hi haurà una visió homogènia i tots iguals, una mica com també l'estat de les autonomies, que el poder central
es reserva les lleis de bases, les lleis orgàniques i en definitiva la Generalitat no pot decidir cap política diferenciada en cap dels àmbits de govern. És a dir, depenent de quin model triessin, seria adequat o no. Primer hem de dir el model, però concretat, especificat, amb competències, amb institucions. Això no es fa mai. La gent parla dels partits, parla de federalisme, però no. Ni els partits, parlant de partits, el Partit Socialista, per exemple, de Catalunya, que es mostra favorable a un federalisme, no ha concretat mai i no sabem de què parla. No sabem de què parla quan parlen de federalisme. No ho sabem, perquè hi ha molts models, com deia abans, diferents. El primer que han de fer és això. I el segon és com això ho aconseguirien fer amb les condicions de partits polítics espanyols, diguéssim. Aquí vindria si és viable un federalisme a l'estat espanyol. Perquè això implica una reforma constitucional. I la reforma constitucional a Espanya... Important, suposo, una reforma important. Sí, sí, això requereix necessàriament l'acord dels dos partits principals, o sigui, del PSOE, no del PSC, del PSOE i del PP, els dos. O sigui, un sol no té la majoria suficient com per reformar-la. Per tant, haurien d'explicar quin model i com pensen aconseguir les majories donades les condicions realistes, diguéssim, el que realment passa en aquests moments en l'estat espanyol. De moment, ni les associacions ni els partits que estan pel federalisme han explicat cap de les dues coses. Tu el veus força inviable, un federalisme, en l'estat espanyol? Podria ser-ho, però jo crec que només seria viable en el sentit que articularia bé el sistema polític espanyol, que és un sistema polític complex, la societat és plural, es parlen diferents idiomes, ja es venen de tradicions polítiques diferents. Això només es podria fer des d'una base plurinacional. És a dir, si la federació partís de que la realitat en la qual ha de funcionar aquest sistema polític és plurinacional. Això ja marca unes diferències clares, per tant, els models homogenis, els models, diguem-ne, simètrics, que es diu, això no funcionaria mai bé. El model americà o el model alemany o austríac no són convenients per a Espanya, perquè precisament són models que tendeixen a l'uniformització, a l'homogeneïtzació. Quan això ho poses en una realitat que no és uniforme, que no és homogènia, és heterogènia, ja es veu que no funcionarà bé. Per tant, només seria factible un federalisme de base plurinacional, sobretot si es concretés amb un nivell d'autogovern ampli i que inclogués la política internacional i la política europea. Actualment Catalunya no pinta res amb la política europea, tot està centralitzat en mans del poder central. A la pràctica, les competències concretes que dèiem de serveis socials, educació, sanitat, etcètera, les qüestions institucionals, Congrés, Senat, dret de vet de les minories. És a dir, per sentir-se còmode, les minories s'han de sentir protegides respecte a les majories. Si no es parteix d'això, el federalisme amb una realitat plurinacional mai funcionarà. És que mai funciona a la pràctica. Sempre hi ha d'haver-hi, diguéssim, mecanismes no només de participació en el govern comú, sinó mecanismes de protecció de les minories. De vegades reduïm el problema de Catalunya, i més darrerament reduïm el problema de Catalunya a un problema econòmic. Es parla només de diners, es parla de balances fiscals, però el problema de Catalunya és únicament econòmic? No, el problema econòmic és fonamental i té dos potes, diguéssim, dos pilars. El que és la decisió de política econòmica. Actualment la Generalitat pràcticament no pot decidir res de política econòmica, de direcció, cap on ha d'anar l'economia catalana. Això està centralitzat. I dos, els impostos, clar. És a dir, els recursos que genera la pròpia activitat econòmica de Catalunya actualment són drenats d'una manera bastant escandalosa. Hi ha un dèficit fiscal situat entre un 7% del PIB i el 10%, depèn de l'any, etc. Això, pel cap baix, vol dir 15.000 milions, 16.000 milions d'euros que se'n van i no tornen. És com si els poses en l'AVE, diguéssim, cada any, diguéssim, se'n van a Madrid i desapareixen. És a dir, no hi ha reinversions
diguéssim, que retornin aquest, o una part important. Un 8% no passa enlloc del món. Això és una... És com un cert espoli, és a dir, més que dèficit s'ha de parlar d'espoli fiscal. Tu, si no m'equivoco, tu havies estat partidari del federalisme i ara no ho ets. Sí. I aquest canvi... Bé, jo era partidari del federalisme plurinacional, perquè crec que per les creia... D'un tipus determinat de federalisme. Sí, concret, perquè altres segur que no, ja es veu que no funcionen bé ni aquí ni enlloc. Però si m'he desenganyat ha estat una mica per la pràctica política. És a dir, l'abans i el després és tot el procés de la reforma de l'Estatut, que va fracassar políticament, i sobretot després de la sentència del Tribunal Constitucional, que ha acabat, diguem-ne, de trencar les ambigüetats i ha suposat, de fet, un canvi de les regles del joc, de com s'havia d'interpretar, s'ha d'interpretar la Constitució espanyola del 78. Ara sabem com el Tribunal Constitucional l'ha interpretat. Això no ho sabíem l'any 78, perquè és una Constitució ambigua i que permetia diferents desenvolupaments. Ara ja no. El desenvolupament que diuen les institucions de l'Estat, que és el que ha fet normalment a la pràctica els diferents governs centrals, però sobretot, tal com s'ha reblat el clau, podríem dir, per part d'aquesta sentència sobre l'Estatut del Tribunal Constitucional, això en l'any 2010, això jo crec que fa impossible... És actualment, jo crec, una ingenuïtat defensar el federalisme d'algun tipus. És a dir, perquè fins que no... La càrrega de la prova, com deia abans, la tenen els federalistes, que han de dir no només quin model, sinó sobretot com es fa... Tenint en compte la cultura política del PP i la del PSOE, que no és gens federal. És una cultura política molt afrancesada, molt de que hi ha d'haver-hi un poder central fort i després, doncs, bueno, ja poden haver-hi municipis i regions o comunitats autònomes, però mai del mateix nivell, diguéssim, de pacte amb el poder central. Jo crec que per les coordenades... culturals i ideològiques i de tradició ja de l'estat espanyol, no veig possible, primer, anar cap a un estat federal d'algun tipus, però sobretot del tipus que podria ser únicament acceptat des de Catalunya, que és un federalisme plurinacional en què Catalunya tingués un nivell d'autogovern molt ampli un nivell, diguéssim, de gestió dels seus propis recursos que no anés més enllà del 2-3% de dèficit, que és el que tenen altres països. Creus que l'únic camí viable actualment és aquest, el de la independència? Bé, és que no en queda un altre, com si diguéssim. És a dir, si es veiés alguna altra sortida, però jo, sincerament, és que no veig una sortida factible en la qual la majoria de catalans ens puguem sentir còmodes en l'estat espanyol. Per tant, jo crec que si no canvia... El que hauria de canviar és l'estat espanyol. Si això no canvia... doncs, home, jo crec que Catalunya està perfectament, els catalans, els ciutadans de Catalunya estan perfectament legitimats com per intentar la seva pròpia via. A no ser que decideixin que volen ser tots espanyols, com si ja els està bé ser com Múrcia, per dir alguna cosa, o sigui, com una regió espanyola més, tenint en compte tota la història de Catalunya, que fa, en fi, uns quants segles que existeix com una societat amb una personalitat cultural, lingüística, fins i tot històrica pròpia, home, jo crec que això és difícil de ser acceptat per la ciutadania de Catalunya. De fet, tu escrivies un article que comentàvem abans d'entrar, que és del mes de juny, em penso, del 2010, o sigui, fa més de 2 anys, que es titulava Hacia la independencia, és que va publicar La Vanguardia, quan La Vanguardia només tenia la versió en castellà encara, i una mica elaboraves això, un decàleg una mica de per on havia d'anar el procés d'independència, de coses que s'havien de fer i coses que no s'havien de fer mai. Creus que més o menys estem en el camí que tu marcaves en aquell article? Home, un article molt de prospectiva en aquell moment, precisament el 2010, que era l'any aquest del gir. Jo crec que ha fet un sistema, el sistema polític espanyol ha fet un gir en el 2010, molt menys amigable amb Catalunya. I més o menys sí, perquè, esclar, allà marcava una sèrie de punts que jo creia que es tenien que fer, per exemple, que hi hagués molta més transversalitat entre els partits polítics
que estarien a favor d'un possible referèndum, per exemple. Això s'ha concretat en programes polítics i en les eleccions, no?, de partits polítics que són una majoria clara en el Parlament, no?, a favor de convocar un referèndum, de que les organitzacions de la societat civil, que quan vaig fer l'article algunes no existien, com el cas de l'Assemblea Nacional Catalana, que ha fet molta tasca en aquests dos últims anys, doncs que anessin d'acord, que siguessin congruents amb el que anaven fent les institucions, que no hi hagués, diguéssim, ruptures entre una cosa i l'altra, que fos un plantejament clarament europeista, clarament modern, volcat cap a la globalització i la internacionalització, no només de l'economia, sinó també de l'estat de benestar, de tenir un estat de benestar a Catalunya desenvolupat, del nivell del que té, no sé, Holanda o els països nòrdics. És a dir, marcar tota una sèrie de punts, també assenyalava alguns que no s'havien de fer, és a dir, que s'havia d'evitar, per exemple, un cert independentisme emotiu o adolescent, que ho vol tot ja ara, perquè això de la política és molt complicat i Catalunya, com que no té un estat favorable, no té un estat amic... Tot ha de tenir un temps de maduració. Un temps perquè necessites el món internacional, que això ha començat a passar ara, en els dos últims mesos, a partir de la manifestació de l'11 de setembre, que la premsa internacional, televisions, ràdios, etcètera, han posat molt el focus en Catalunya. S'ha parlat més de Catalunya en dos mesos que en 30 anys. Bé, per tant, Catalunya, això és un èxit. Diguéssim, s'ha posat en l'agenda. Per tant, això s'ha de fer una tasca, sobretot des del govern, en l'esfera internacional. S'han de buscar, s'han de donar bé les raons, s'han de buscar potencials aliats o, com a mínim, frenar els que estarien en contra. Tot això requereix intel·ligència i temps, i per tant no es pot improvisar. Encara que ja estem al final del programa, estic segur que els nostres companys ens permetran un parell de minuts més, perquè no em voldria deixar de preguntar quina és la teva valoració del resultat de les eleccions, com ho veus, aquest resultat de les eleccions i de cara també a aquest procés sobiranista que està engegat. Bé, hi ha les eleccions que han tingut un resultat, podríem dir, no esperat en tots els punts. Crec que hi ha dues grans conclusions. Un, hi ha una majoria de partits independentistes en el Parlament de Catalunya. Encara hi ha una majoria més gran de partits que recolzen el referèndum, que són tots els independentistes més Iniciativa, que això dona, em sembla que són 84 o 87, exacte, 87 diputats, que és un 64%, o sigui que és quasi dos terços, o sigui, això és important. Això és el primer punt de les eleccions. Hi ha una majoria sobiranista clara i una majoria fins i tot independentista clara en els representants. La segona conclusió és que els resultats han pluralitzat molt més aquest sector independentista o sobiranista. La baixada de Convergència i Unió de 12 diputats i com han quedat les altres forces, que estan a molta distància de Convergència, fan més difícil la formació de govern. Per tant, aquí ens trobem amb un Parlament clarament sobiranista, però que per qüestions de sistema de partits la formació de govern és més difícil. Això vol dir que si s'ha de fer aquest procés cap a la independència, dins d'aquesta legislatura, que és el que han dit els partits, inclòs Convergència i Unió, exigeix un cert canvi de xip de com s'han de fer les coses, tant en el govern com en l'oposició. El govern no pot ser un govern més de Convergència i Unió. Jo crec que ha de ser d'una altra manera aquest govern. Ha d'estar format, ha de ser un govern fort, malgrat la minoria parlamentària, i fort vol dir estable, que vol dir que des de l'oposició, l'oposició tampoc pot fer el mateix l'oposició que feia. Per tant, ha d'haver-hi un suport. Si tu ets del govern i has de canviar, no només gestionar la crisi econòmica, ja és tot un... tot una cosa difícil, sobretot en un moment que des del govern central s'atofega, diguéssim.
I això és difícil, però si a sobre vols fer un referèndum, nada menys que per preguntar-li als ciutadans si volen constituir un nou estat, que això és la cosa més radical, la més forta, la més profunda que es pot plantejar una nació sense estat, diguéssim, aquest govern ha de poder estar tranquil, com si diguéssim, ha de poder actuar d'una manera, podríem dir, còmoda. I això, si és un govern a minoria, ho ha de garantir l'oposició. I no m'estic referint només a Esquerra Republicana, m'estic referint a tots aquells grups que recolzen el procés de com a mínim, del referèndum. Per tant, el tipus d'oposició ja no pot ser igual, diguéssim. És a dir, allò de la nostra tasca és criticar el govern al 100%. Perquè si entrem en la lògica de govern i oposició clàssics, jo crec que serà molt difícil que això es porti en terme. O sigui, és el moment, jo crec, de les complicitats i sobretot de la responsabilitat. Però la responsabilitat no és només del govern, és de tots els partits i també la societat civil, però sobretot dels partits que estan, esclar, per aquest procés. Perquè si no estaran posant pedres en el seu propi projecte, cosa que seria una mica estúpida. No? Doncs em sap greu, Ferran, perquè podríem estar parlant segurament molta estona més, però ja hem superat ja el límit del programa. Un plaer. Moltes gràcies una vegada més per haver vingut i haver compartit amb nosaltres aquest espai. I, si m'ho permeteu, acabarem unes paraules del mateix Ferran Requejo, que les va dir en una entrevista, em sembla, del setembre passat, referint-se al federalisme, que deia: vaig deixar de ser federalista per realisme polític, una mica ja ho has dit. Jo defensava que a partir del model constitucional s'hauria pogut fer un desenvolupament durant aquests 30 anys d'una manera molt més amable. Però la lectura n'ha estat contrària, també us he comentat, amb la lectura constitucional. I afirmava que el federalisme és actualment inviable, la concepció d'estat no és gens federalista per part dels grans actors, el PP i el PSOE, pensen en l'estat unitari, ho has comentat, seguint el model francès, on hi ha una jerarquia entre el govern central i les altres entitats. Deia que és ingenu i pervers pels que encara mantenen que aquest federalisme és possible. La independència és el camí al qual estem abocats simplement perquè és el més realista. La pròxima setmana, un nou tema. En una Catalunya independent, podré continuar mantenint la nacionalitat espanyola? Podré tenir doble nacionalitat? Us esperem aquí a Vull una resposta. Que passeu una bona setmana.